Sant Pacià Bux ha publicat Enquiridion Theologicum Lullianum, el primer compendi del pensament teològic i filosòfic del beat Ramon Llull. Aquest volum ha estat editat per Jordi Gaià, teòleg medievalista i professor de la Facultat de Teologia de Catalunya. L'Enquiridion s'ha presentat en un acte a l'Ateneu Universitari Sant Pacià amb la participació del filòsof medievalista Alexander Fidora, que ha destacat que Gaià hagi sabut sintetitzar la presentació dels temes teològics d'en Llull sense sacrificar les diverses formes literàries que caracteritzen la seva teologia. El volum que s'ha presentat recull en més de 1.000 pàgines 150 textos de Llull en una edició que, encara a doble pàgina, les transcripcions originals dels textos i les versions normalitzades al català contemporani. La intenció d'aquest format és, per una banda, facilitar l'accés al text de Llull i, per l'altra, mantenir les peculiaritats del llenguatge per estudiar-ne directament la teologia. Podeu comprar el llibre Sant Pacià Bux i recuperar la presentació al web de l'Ateneu.